49 equips vinguts d'arreu de Catalunya han participat aquest cap de setmana a la Roca del Vallès, a la 11a edició del Rock and Ball and Beach, organitzat per l'associació Rockerola d'On Vol Sorra. Un torneig que es va viure amb molta expectació i en el qual hi van participar equips tant masculins com femenins, de categories Benjamí, Alaví, Infantil i Cadet. Jo destaco que ja es veu molta gent, que la gent està, la veig còmoda, hem portat quasi 20 carpes perquè hi hagi més ombres. Trobo que no hi ha cap problema, la gent doncs, es troba molt a gust. Li dono molta importància a això. Les principals novetats de l'edició d'enguany han estat la inclusió d'una cinquena pista, il·luminació a tres pistes i unes grades supletòries per acollir el gran nombre de públic. La diferència d'aquest torneig, sobretot, les pistes estan tope de bé, la sorra està tope de fina, de manera que per mi en tema de pistes és el millor de tots. A mi aquest torneig, per mi tenen els millors àrbits i les millors pistes, o sigui, la sorra està molt bé. Molt divertit, hi ha molta gent i molts equips, i és molt xulo. A mi també, hi ha molt bon ambient i m'ho passo molt bé, saps? O sigui, entre tots hi ha molt bon ambient i m'ho passo molt bé. Sobretot hi ha molta competitivitat i en general és un molt bon torneig. És un torneig molt divertit i coneixes a molta gent de diferents llocs d'Espanya i Catalunya i això, i et fas amic de tothom. En la categoria Benjamí Mix, el guanyador va ser les franqueses Beach Team, que va guanyar l'handbol platja Granollers per 2-0. L'equip de les franqueses va vèncer també l'handbol Montmeló en categoria Laví femení per 2-0, mentre que l'handbol platja Granollers A va guanyar l'handbol platja Granollers B, també per 2-0, en categoria Laví masculí. L'equip anfitrió, l'Arts Team, va ser guanyador de la categoria infantil femení, superant a l'equip Warriors Girls a la final per 2-0. En categoria infantil masculina, l'Arts Team va caure a la final davant l'handbol platja Granollers, en un maig que es va decidir en el 6è shootout. En categoria cadet femenina, l'Arts Team va vèncer les xiques de Berni per 2-0 i en categoria cadet masculina, l'handbol platja Granollers va guanyar l'Arts Team per 2-1. Sempre ens hem caracteritzat amb el torneig d'handbol sorra d'aquí a la Roca de portar molts equips i és quasi bé una prèvia del campionat de Catalunya. I aquest any no és menys. D'aquí 15 dies en el mateix recinte i per primera vegada, la Roca del Vallès acollirà el campionat de Catalunya, tant de categoria absoluta com de categories base.